Deia Matilde Asensi que l'art i la cultura augmenten l'harmonia, la tolerància i la comprensió entre les persones. Les arts tenen el seu propi llenguatge, universal, capaç d'emocionar tothom, encara que a cadascun de nosaltres ens arribi de manera diferent. La cultura és una eina d'inclusió molt potent i en les mans adequades pot obrir una finestra d'experiències i oportunitats que de vegades roman tancada per a les persones en situació de vulnerabilitat. Donar accés a aquest dret universal que és la cultura és un dels motors que mou Cultura Inclusiva Balear, que des de l'any 2020 té en marxa Apropa Cultura Balears, un programa que tracta de transformar la societat a través de la cultura per fer-la més inclusiva i oberta a tothom. Així va començar a teixir-se una xarxa de la qual ja formen part 35 programadors culturals mallorquins i 222 serveis d'entitats socials que han unit forces per fer possible mitjançant nombrosos espais de trobada i formacions que es duguin a terme més de 23.000 experiències capaces de millorar la vida de les persones i contribuir a la seva plena inclusió en la societat. Sensibilitzar i posar en valor la importància de l'accessibilitat universal i oferir les eines necessàries per als equipaments culturals són algunes de les metes que es marca Apropa Cultura, que ofereix una resposta a la necessitat de garantir i normalitzar l'accés a la cultura perquè teatres, auditoris, festivals i museus es converteixin en espais aptes per a tots els públics.